Realmente el proyecto Musicalizar lo que intenta es visibilizar. Ese es el principal objetivo, visibilizar toda aquella tasca que fa el profesorat en l'alumnat des de l'aula. Sabem tots els valors que aporta la música, però n'hi ha que transmetre'ls amb més intensitat que la música és o facilita el procés d'ensenyament-aprenentatge. Volíem traure tota aquesta tasca que fa el professorat de música en l'alumnat, la repercussió tan positiva que té en l'alumnat fora de l'aula.